les mascaretes hem decidit que estaran disponibles a partir del proper dia 20 d'abril a les farmàcies catalanes. Això ho farem en col·laboració amb el Consell de Col·legi de Farmacèutics de Catalunya, a qui volem agrair la feina d'aquests dies per dur a terme aquesta iniciativa i a totes les que també aquests dies estan duent a terme endavant d'aquesta crisi sanitària. El dia 20 d'abril estaran disponibles 1,5 milions de mascaretes i amb aquest canvi de data, recordin que en un primer moment vam anunciar que en tindríem 100.000 disponibles pel dia 14, la Generalitat volem assegurar i volem garantir un bon funcionament d'aquesta mesura. I també volem assegurar una quantitat de mascaretes prou elevada per tal de garantir que tothom les pugui obtenir des del primer moment. En el benentès que totes aquelles persones que haurien de ser les destinatàries d'aquestes primeres mascaretes hauria de ser tot aquell col·lectiu de persones vulnerables i també totes aquelles persones que començaran tan ben aviat la seva activitat laboral fora dels seus domicilis.